I el Castelló va recuperar el lideratge del grup tercer de la segona vent, guanyar l'EGE a domicili des de la temporada 2003-2004. No estaven els orelluts líders a aquestes altures de la competició. Ara l'objectiu des de Castàlia és l'ascens a segona divisió. Així celebrava la plantilla del Castelló la permanència al final de la temporada passada, una situació ben diferent de la que viu en guany, primer classificat amb 50 punts i enfilat cap a la promoció d'ascens. Pareix que tot ha canviat i que l'objectiu és un altre i anem a lluitar per, per estar dalt no? a, a final de temporada, que és l'important. S'està vivint alguna cosa a la ciutat, que no, com fa temps que no se veia, estem defensant un, un escut històric. Un altre gol d'Ortuño, i ja són 6 va tornar a espentar el sorelluig al lideratge quan falten 11 jornades per al final. Un fet que no es donava des de febrer de 2004, quan van jugar la promoció de a segona. Un objectiu que volen repetir en guany. Seria una bona ocasió perquè el capità Cubillas immortalitze un altre dels seus famosos selfies. Esperem que, que aquest any pues, puguem afegir uns quants més i si són tan importants com el de la 100, pues, millor que millor. No? Cada partit ja és a vida o mort. De moment, els números acompanyen. El Castelló és el segon millor del el grup com a visitant i el millor com a local. Precisament amb la força de Castàlia i dels 14.000 abonats volen tornar a fer història. I el Castelló ha recuperat esta jornada el lideratge del grup tercer de la segona B i ja suma 50 punts. En apunt hem parlat este matí amb dos dels castellonencs de la plantilla, Carles Salvador i David Cubillas. Els albinegres són líders a falta d'11 jornades del final, un fet que no es donava des de fa 16 anys quan van jugar la promoció d'ascens a segona. Ara l'objectiu és el mateix i la ciutat ho viu amb molta il·lusió se està vivint algo a la ciutat de eh, que com fats que no se vivia, vivia, la gent està molt ilusionada. La gent dona les gràcies pel carrer, si no fos per l'afició el club esportiu castelló no estaria no estaria viu. El secret de castelló al final és el treball diari i sobretot pues bueno, eh la fortalesa, no, que tenim aquí en el nostre camp.